L'ermita de la Misericòrdia de Vinaròs, en el dia d'ahir, va acollir una matinal molt primaveral. Això sí, va donar energia als alumnes del Col·legi d'Educació Especial Baix Maestrat. I és que allí tenia lloc el 14è concurs de dibuix Créixer en la diversitat. Què millor paratge natural que el de la serra de l'ermita de Vinaròs, amb la col·laboració també de la solidaritat de Carrefour, COCENFE Maestrat, l'Ajuntament Vinarosenc, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana. La nostra estada també va ser ben evident per acompanyar en el dia a dia de la diversitat, que es té que fomentar els 365 dies de l'any, i així ho tenim molt clar tant des de Ràdio Llacona com de TV1, acompanyant a tot l'equip del Baix Maestrat i quantes persones en el dia d'ahir van tindre bé en aquest acte organitzat per COCENFE Maestrat. Bueno, per la jornada d'avui la valoració és molt positiva. Han pujat tots els alumnes del Centre d'Educació Especial i la veritat que ens ha fet un dia esplèndid. I la valoració de 10, ja t'ho dic, tots els xiquets han pintat, s'ho han passat superbé, s'han divertit moltíssim, hem esmorzat tots aquí als porxes de l'ermita i ja t'ho dic, baix de les oliveres i les moreres de la nostra ermita s'han ficat a dibuixar i s'ho han passat genial. Com van i gran, són 14 anys, eh? La veritat que sí, ja portem 14 anys que realitzem este concurs en la diversitat i la veritat que gràcies a la Fundació Carrefour i també a, com no, al Centre d'Educació Especial que podem realitzar aquestes jornades, la veritat que són magnífiques i una diversió dels xiquets que se ho passen genial. És un dia que la desigualtat porta energia. Sí, no, la veritat, ens fa un solet molt bo, ens fa una temperatura esplèndida i l'any passat vam tindre un problema de que ens va ploure, però enguany ens ha fet un dia genial i així que ho hem disfrutat tots, tant els xiquets, els professors, els monitors, tant els voluntaris de Carrefour i tant com nosaltres que ho fem fer, ha sigut un dia magnífic. Un paper fonamental esteu jugant a la comarca del Maestrat, no? La veritat que sí, que ho fem fer Maestrat, tant a nivell d'inclusió i de treballar per les persones amb discapacitat, el paper que nosaltres tenim és fonamental per a que tots els pobles siguin adaptats i la inclusió siga un dia a dia de totes les persones. Una inclusió que se té que fer hincapeu diàriament, no? Sí, no, la veritat que hem de fer hincapié tots els dies de que nosaltres existim, de que nosaltres estem i la inclusió que les persones normalitzades, entre cometes, tenim que conviure tots junts. Gràcies a vosaltres per donar-nos oportunitat per donar-nos a conèixer de totes les activitats que fa COCENFE Maestrat. Para que salga más pronto, son de todo mundo, es para ti.